Ara vos col·locareu per parelles i jo vos aniré dient els passes de bàsquet que heu de fer, val? Primer, passe picat. Val? Ara, passe de pit. Com bé sabeu, heu d'avançar una cama per a llançar. Ara, passe per damunt del cap. Recordeu també que heu d'avançar una cama quan llanceu. Val, Mauro, recorda que has d'avançar la cama, val? Ahí, val? I ara el passe de béisbol. La cama, si llanceu un emprat dret, la cama esquerra queda davant i heu de llançar avançant la cama de darrere. Vale, Míriam, has de fer d'ací darrere, val? Llançament. Anem canviant de braç, molt bé, Mauro. Molt bé, ves-hi. Val, i això és tot.